Hola, sóc la Rosa. Què tal? Com esteu? Espero que bé. Avui us proposo 4 endevinalles més. A veure què us semblen. I ara us demano que, a més de passar-vos-ho bé, un cop resoltes individualment o en grup, reflexioneu si us han ajudat a millorar o assegurar algun aspecte sobre la llengua catalana. Vocabulari, pronúncia, ortografia. És una manera d'aprofitar també una estona que ho passem bé i l'objectiu és millorar la llengua. I ara passo a llegir-vos-les. La primera. No camina mai per terra i no vola pel cel. Tampoc no sap nedar, però corre, baixa i puja i mai no s'ha d'ofegar. La segona. En lloc d'anar endavant, sempre camina enrere. No badis ni un sol instant. Per pessigar té falera. Què és? El tercer. Sempre vaig amb ma germana i amb delit fem nostra ruta, amb les cames al davant i els ulls darrere la cua. Què és? I l'últim, ningú no és més neta que jo i ningú em faria un petó. Doncs són aquestes les 4 endevinalles i com sempre trobareu la solució a la propera setmana. Bona tarda.